Carla Motis i Belén Bandera van fer el primer concert a la comarca del Festival Itinera. Els ciutadans de Vallfogona del Ripollès van poder escoltar diferents temes de jazz que van interpretar les dues cantants al llarg de la tarda de dissabte. Tot i la calor, el públic va gaudir de tot el repertori que van mostrar les artistes. Sí, és repertori d'estàndards de jazz, temes populars de jazz nord-americans, i també una mica de bossa nova. I llavors, bueno, és aquest duo guitarra i veu, i hem fet arreglos propis, molt cuidats. Les dues cantants van valorar l'escenari on van tocar, la plaça de la Vila. Molt bonic, sí, és un la luxe. Veritat. Sí. És un luxe perquè estem acostumades a tocar sales de Barcelona, així més aviat, i clar, aquest entorn, ahir vam tocar a plena muntanya, avui estem tocant aquí aquest poble tan maco, i amb aquestes vistes d'aquí, que són molt maques. El Festival Itinera organitza diferents concerts en diversos micropobles de tot Catalunya. L'esdeveniment va començar el mes de maig i durant tot l'estiu farà arribar la cultura a petites localitats catalanes. Bàsicament el que es busca amb el Festival Itinera és posar en el mapa la problemàtica dels micropobles de tot Catalunya i fer-los apropar amb una cultura de qualitat. En aquest cas, aquest itinera és de música, bàsicament jazz, blues i soul, i es tracta de que els habitants d'aquests pobles puguin tenir l'accés i l'oportunitat de rebre aquest tipus d'activitat cultural. El mes de juliol el festival passarà per Planoles el dia 2 i el 17 ho farà per Dines.